Hola. Bona tarda a tots i a totes. Alguns de vosaltres heu anat seguint el cicle de Dones i Guerra Civil, però pels qui no ho heu seguit us volia explicar només que és una iniciativa que parteix de la vocalia de dones del barri antic, que van tenir aquesta proposta de posar en valor la història de les dones vallenques i que d'alguna manera anéssim recuperant el seu paper en la història, que moltes vegades ha estat amagat. I d'aquí n'ha sortit aquest primer cicle, que la idea és que es pugui anar continuant fent amb altres períodes de la història. Aquest és el de Guerra Civil, i avui estem a la tercera de les xerrades del cicle, que se centrarà en el col·lectiu d'infermeres dels hospitals de sang i d'infeccions de Valls, entre els anys 37 i 39. Ens farà la conferència el professor Cepeda, que ha estudiat molt el tema i que per tant és qui més documentació ens pot aportar sobre les infermeres en aquest període. I jo no us diré res més, senzillament li cediré la paraula amb ell, que és qui heu vingut a escoltar, i tot seu. Gràcies. Bueno, primer que tot perdoneu el retard, perquè entre que soc de fora hem sortit els mestres, sempre tenim feina als mestres d'institut, després diuen que tenim conya, però no és cert. No és cert. Vale? Bueno, primer que tot vull dir, donar les gràcies a les persones que m'han convidat a la xerrada. En principi aquesta xerrada cicle s'havia de fer abans de la pandèmia, o sigui, tot això estava programat abans de la pandèmia, després va venir la pandèmia i tot va quedar i tot ha anat com tot sabeu. Tot es va parar, no se va fer res i al final una mica vam anar allargant el que era la xerrada i que havia de ser un article també que està a l'espera de que es pugui publicar per l'Institut d'Estudis Vallencs o no, o això ja ho decidiran ells. Sí que vull dir que quan me van cridar, jo fa temps que no faig recerca perquè des que vaig entrar a treballar com a professor realment no tinc tant de temps i quan tens família també, tens crios petits, doncs també és complicat compaginar la investigació amb l'altre. Sí que és cert que quan algú t'agrada sempre la gent te va enviant fotos, com la Pilar Vives que sempre em truca o m'envia alguna foto d'alguna infermera i jo sempre vaig recopilant dades, això sí que ho he fet. Llavors, per començar, donar les gràcies a totes que m'han convidat, a l'Aida, a la Pilar, a la Voluntaria de Dones, al Centre Cívic, a l'Ajuntament, una mica a totes les entitats que han format part. Realment, quan me van convidar, jo no volia fer una altra investigació, perquè jo ja vaig fer el 2007 amb el Jordi Pérez, que ara no ha pogut venir, pobre, perquè ell no estava de salut i... Sí? Vale, potser m'aixeco una mica. No, que estava pensant que quan me van convidar a la xerrada no volia, ampliar una mica més aquesta investigació perquè jo ja l'havia fet amb el Jordi Pérez, la vam fer el 2007. Vam treure l'Institut d'Estudis Vallencs, va treure aquest quadernet sobre l'Hospital de Sant. Nosaltres ja vam estar un any fent investigació. Llavors, el que passa és que després sí que a partir de la trucada de fa 2 anys per poder seguir i fer un cicle commemoratiu de les dones, en aquest cas era recuperar la figura de les infermeres de l'hospital, sí que me van començar a arribar noves informacions de més infermeres i de gent que jo havia localitzat els noms, però no havia trobat més informació. Llavors, a partir d'allí sí que vaig trobar alguna cosa més que he inclòs en aquest PowerPoint. Per mi és un orgull, és curiós, un home que vingui a parlar de dones, no? Però bueno, és així perquè vam fer nosaltres la investigació, el Jordi i jo, en el 2007. Llavors, per mi és cert que les dones han estat i continuen, cada vegada menys, les eternes oblidades per la història. La història sempre s'ha centrat molt en la part masculina i la part femenina ha quedat una mica... És igual que la medicina. Els noms dels grans metges han passat molt a la història i els de les grans doctores han quedat una mica aquí. I en el cas de les infermeres, tothom se'n recorda
d'alguns metges, però en canvi tu li dius, i quina infermera treballava? I es queden pensant. Es queden pensant perquè no ho saben. Llavors és una manera de reivindicar el paper d'elles, les infermeres, de les dones. Jo les anomeno les heroïnes invisibles, perquè acaben sent heroïnes que passen desapercebudes fins que algú les recupera. Les recuperen en algun treball, les recuperen en algun vídeo o les recuperen en algunes fotos. Tinc que dir que també l'acte que fa 2 anys havíem de commemorar, havíem de fer també un acte commemoratiu per les 2 infermeres que quedaven vives, que en el seu moment jo vaig parlar amb la Pilar i m'ha dit, n'hi ha 2, queden 2. No sé si s'ha pogut localitzar alguna més que quedi viva, però era la Cecilia Roset i la Teresa Furner. Sé que una d'elles, jo vaig parlar amb la Pilar i malauradament ja es va morir. O sigui que de moment es quedaria una, que és la Teresa Furner Sapera. I a la nit d'aquí va morir fa 2 mesos. 2 mesos? al cap d'una setmana de posar la placa. Vale. Pues, bueno, ho sento molt primer que tot. Em sap que greu. Si no recuperem la gent gran, la història es perd, exacte. És una llàstima, però es perd. Per això el valor que tenen les persones quan tenen una edat i han participat en aquest cas en alguna part de la ciutat, no? En aquest cas en l'Hospital de Sant o en l'Hospital d'Infeccions. Avui servirà una mica per fer la commemoració que no es va poder fer en aquest moment. Dit això, tinc que dir que no totes les fotos que he posat no surten totes, perquè no he pogut localitzar fotografies de totes les infermeres. Això no vol dir que no em pensi en les demés, per mi estan totes incloses. En el llibre hi ha un que jo recomano que la gent s'ho miri, en el llibret surten tots els noms de doctors, d'infermeres, de voluntàries, perquè aquí tothom pensa en les infermeres titulades, però també hi havia gent que no estava titulada i va exercir d'infermera, perquè quan va esclatar la guerra i a mesura que avança la guerra civil, al final totes les persones són necessàries, totes. I les persones, encara que no estiguessin titulades, en el cas de les dones, moltes s'oferien voluntàries i passaven a treballar amb un curset ràpid, intensiu, passaven a treballar com a infermeres en l'hospital. O sigui que la seva aportació era molt valuosa, tot i que no tinguessin una titulació. Dit això, començo. He ficat aquesta foto perquè aquesta foto crec que ens la va cedir la Ezequiela Roset o un familiar d'ella, que és l'enterrament que es va fer amb una infermera que es va infectar de tifus en l'hospital, se suposa. No hi ha cap registre exacte que el pugui demostrar, però sí que hi ha una partida al cementiri, que això ho vaig consultar a l'arxiu local, que va morir de tifus. Era la Bella Apellaniz, una refugiada del País Basc, crec, si no recordo malament, que arriba a Valls. I com a refugiada pregunta, puc col·laborar d'alguna manera? I van dir, sí, si vols, hi ha possibilitat d'oferir-te voluntària a l'hospital. I es va oferir voluntària i es va infectar, malauradament, de tifus i va acabar morint. I això és el sepeli, per dir-ho d'alguna manera, o el fan l'enterrament en direcció al cementiri de Valls. És una refugiada que va fer infermera a l'hospital. He ficat aquesta foto. Després, per començar, una mica he anat desempolvant les fotos que tinc antigues i documents, perquè és un tema que no he continuat investigant, una mica sí, però no he continuat més. I, per exemple, algunes de les que ens van enviar fotos, és curiós perquè no queda cap ja de les que en algun moment jo vaig poder entrevistar. Clar, és que pensem que això va ser el 2007, quan vam començar a fer la investigació. El 2006 i ho vam publicar el 2007. Moltes de les persones ja no hi són. O sigui, cap ja. Llavors ja no pots anar tampoc a anar a preguntar o a treure cap dada més si no la trobes en algun familiar, fills o nets, o en algun document que es conservi. Aquesta foto no es la va donar en el primer treball original perquè no la van trobar, o ella no la va localitzar. Ja amb els mesos
o crec que va ser amb els anys, ens la va localitzar i ens la va enviar. Jo l'he afegit perquè no surt publicada a cap lloc, aquesta foto, és inèdita. És de la Carme Benaixas, va ser una de les primeres infermeres en treballar a l'Hospital de Sants, perquè l'hospital no es crea l'any 1936, quan es esclata la guerra, es crea molt després, l'any 37, aproximadament. I es posa en funcionament sobre l'agost de 1937. I la Carme va estar el dia de la inauguració. Quan la vam entrevistar, ens ho va explicar. Per això he ficat va ser el dia de la inauguració amb una entrevista que li van fer en el seu moment. I és curiós perquè de les coses que em va explicar ella, el que jo he ficat, però no he ficat molt de text, perquè crec que tampoc és el moment, i per això també hi ha publicacions, si algú vol llegir més coses, és que entre les tasques que ella passava, una infermera, que és la revisió dels malalts, les cures, ella sempre deia, la tasca més important que jo feia durant la jornada era molt important transmetre'ls el caliu de l'afecte i la sensació de no estar sols. Perquè vosaltres penseu, tu pots ser un soldat de l'Aragó, de la zona més propera a Catalunya, et fereixen el camp de batalla, te porten a un hospital i no coneixes ningú. Estàs sol, sí que t'atenen, però estàs sol. I a vegades les persones el que necessitem són cuidados, clar que sí, físics o mèdics, però necessitem el carinyo de les persones per sentir-nos, diguem, a gust. I això és el que també feien les infermeres, no? O sigui, que no només curaven, que era la seva funció, sinó que també transmetien confiança i estaven amb les persones. Perquè no ens hem d'oblidar que quan tu te dediques a professions com metge, infermera, mestre, professor, treballes amb persones. No són coses, són persones. Llavors estableixes vincles amb ells, en algun moment o altre. D'aquí també de la relació d'infermeres i de metges i de malalts va sortir algun matrimoni, també. Va sortir una relació que després jo m'he quedat després, posteriorment. O sigui que això una mica és el que també feien elles, acompanyar els malalts. I de vegades acompanyar-los fins al dia que es morien també. Hi havia persones que no sobrevivien. Una és ella, perquè és una de les fotos que he pogut recuperar, que no estava editada en cap puesto. Una altra és la Ramona Serra, que ella sí que ens va cedir aquesta foto, perquè vam anar a veure la casa seva i la tenia. És també una de les que jo vaig localitzar quan han de muntar l'hospital, la Creu Roja de Valls, i crec que és la secció de Servei de Sanitat i Assistència de l'Ajuntament, que depenia de l'Ajuntament de Valls, munten un curset d'infermeres, perquè saben que obrirà un hospital i necessiten gent. I organitzen un curset on formaran durant un temps una sèrie d'infermeres. Crec que eren 22 o 23 les que se van apuntar. Una d'elles és la Ramona, però és curiós, jo vaig buscar a la premsa de l'època, l'Acció Sindical, que era el portaveu de la secció, i el seu nom no sortia. Vaig dir, ostres, que raro. Però es veu que hi va haver, en l'edició hi va haver algun error que no la van incloure. Potser va fer el curs posterior i quan va fer la publicació ella no sortia. Però sí que és cert que va ser de les primeres també que va entrar a treballar perquè ens va ensenyar un dels certificats que tinc aquí, que és original. En el seu moment es va donar aquest certificat que és signat pel doctor Salvador, que és el que va fer, un dels que va fer els cursets per formar les infermeres, un dels primers. I aquí està el seu nom, certifico que Ramona Serra Escuter, ha celebrat la formació per a treballar d'infermer. Això ens ho va cedir del seu arxiu particular, de les coses que ella guardava a casa seva. Qui més? La Rosa Forner també, jo fotos originals d'ella vestides no em vaig trobar, no sé si algú de la família ha trobat més tard, o a vegades surten fotos sempre després, però sí que ens van deixar en el seu moment aquesta, que és la que jo vaig utilitzar quan havíem de fer la xerrada fa 2 anys. I llavors, l'he volgut incloure aquí i he ficat una mica
la informació que vam poder treure en el seu moment. Parlant també amb el seu fill també, una mica vam fer aquesta introducció. Ella va treballar, va ser voluntària, va estar als dos, crec que als dos centres sanitaris, però aquí es va muntar primer un hospital militar que estava aquí a l'escola, a l'institut aquí dalt, i després se va obrir una secció per a malalts infecciosos, la majoria de tifus, aquí a l'escola de la carrera, exacte. I funcionaven tots dos, el que passa és que un comença després. El primer és el principal, l'hospital, després sí que s'obre més endavant, s'obre l'hospital d'infecciosos, que va funcionar allí. Crec que molts dels voluntaris i infermeres van estar o en un o en l'altre, o a vegades col·laboraven en els dos. I què més feien també? Que abans deien que acompanyaven els malalts i curaven els malalts, també participaven en donacions o recolecta de coses, perquè quan hi ha una guerra sempre necessiten coses, sempre. Roba, menjar, utensilis, de tot tipus, una mica com ara a Ucrània, quan han fet la recerca de coses que podien donar a la gent. Què tens tu? Mira, roba o no, o diners, o això. I una mica també se feien, i les voluntàries i les infermeres participaven en actes de solidaritat per recollir fons o recollir coses per a l'hospital o per als malalts que necessitaven alguna cosa. Una mica l'explicació del que ens van explicar, que un cop acabada la guerra s'hagué d'exiliar junt amb el seu pare, Andreu Forner Batet, que havia estat dirigent del PSUC abans. He posat aquesta foto i he ficat una altra que me van enviar, que és l'acte que es va fer en commemoració, si no està malament la data, que no sé, me la van passar, no sé si és correcte, i el 17 de febrer de 2020 a Residència al Camp. Està al mig de la residència, està rodejada de treballadors de la residència, familiars, amics, membres de la vocalia de dones, de l'associació Barri Antic de Valls i de l'alcaldessa en el seu moment. Una foto que ens van cedir, que jo l'he volgut ficar també, perquè era una de les que jo ara va ficar a la publicació també, perquè és un acte que es va fer abans. Què més també he ficat? L'altre homenatge que es va fer, que és de la residència Santa Teresa, a Visible de Montpellier. També una mica va comptar amb la participació familiars i amics, la vocalia de dones de l'associació Barri Antic, l'alcaldessa en aquest moment. I tinc una foto que crec que també surt, que és el que s'explicava abans. També se feien partits de futbol per recaptar fons o diners per col·laborar amb l'hospital. I aquí hi ha una foto que és molt xula aquesta, de futbol, de les experiències d'Ezequiel Roset i Lluïsa Català, amb els capitans dels equips, abans de començar el partit a favor de l'Hospital de Sant de Valls. Sí, és molt xula aquesta foto, jo la vaig buscar als mitjans de comunicació del moment i no la vaig trobar. Referències a la notícia sí, que s'havia fet un partit d'Istanbul. Aquesta foto la va cedir ella en el seu moment i la van poder posar després en el treball. Què més? Aquí he ficat algunes més. No estan totes, però jo he intentat recuperar, a mi m'agrada molt la fotografia, però és cert que no totes les fotos s'han pogut recuperar algunes. Tenim algunes també, aquestes han sigut posteriors, que me les han enviat després, gràcies a la Pilar, que la Pilar també sempre estem en contacte i m'envia, Maria Domènech, Adelina Cubelles, Pepita Puig, totes van treballar o van col·laborar d'alguna manera. El nom de la mare és Cubeles. Ah, és Cubeles. Vale, perfecte. Pues ho canviarem. Cubeles, mestre. Mestre, sense S. Vale, perfecte. Cubeles, mestre. És aragonesa, la mare. I la flor és albareda. Vale, perfecte. Vale, doncs ja ho canviarem. M'ho apunto. Molt bé, vale.
Pues si vol explicar alguna cosa, ella alguna vegada li va explicar alguna cosa? Sí. Bueno, jo soc com un perquè es va enamorar d'un home que va vindre a París. Vale. Era client i es van enamorar. No era la banda d'ella, però era l'altra part, perquè tenia una mica de graduació. I sí, doncs al final se van casar. Sí, se van casar, bueno, és curiós, tot i les desgràcies a vegades, les guerres, però sempre a vegades surten coses bones, o sigui que no tot és dolent. Ell era de Montilla, de Córdoba, pares. I era des dels 6 anys que va vindre cap a Catalunya perquè era de Massalió. Vale. Sí, de la platja del Matarranya. Vale, sí. Sí. Vale. Molt bé. Bueno, jo són algunes de les que he pogut anar recuperant, algunes. N'hi ha, crec que potser alguna més que van afegir després de la publicació que jo us he ensenyat, crec que hi havia alguna més, el que me les van afegir després que jo vaig fer el treball. Algunes les havia col·locat en el seu moment. Penso que aquí hi havia. Sí, aquí hi és aquesta fotografia. El que passa és que en algunes que les van afegir, com aquestes, les van afegir posteriorment, en una altra edició. D'acord. Jo no les tinc, perquè les havia hagut deixat l'empremta, les havia posat després. Vale, i una cosa també que és curiós, quan jo vaig fer el treball, és veritat que la Paquet Iber a mi em sortia, però m'havien dit les fonts orals que havia estat cap d'infermeres. És veritat que jo després parlant amb un familiar seu, amb l'Edu, que el vaig convidar avui però tenia altres coses i estava ocupat, i vaig dir, mira, si vols, me va passar molta informació d'ella i vaig descobrir moltes coses, una figura que estava, bueno, que havia passat en el llibre mencionada, però que havia passat bastant desapercebuda. Llavors a mi me va servir per recuperar una mica i obrir una línia d'investigació en una figura, perquè tenia documentació interessant i la seva història em va semblar interessant, perquè d'infermera va acabar sent monja del Cotolengo. I vaig dir, ostres, quina història, no? I va viatjar també, va ser també delegada de la secció femenina de la Falange durant un temps. Quan va ser delegada de la Falange jo vaig descobrir que la secció de la Falange fa, si no m'equivoco, l'any 41, fa un viatge per totes les delegades i de les seccions, fan un viatge per diversos llocs d'Espanya en un vaixell. I ella fa un diari, i va recollir, que és molt interessant, fa com un diari d'abord, i va recollint on van cada dia, quins llocs paren, que fan, qui ve, crec que en un d'aquells tenen bé autoritats franquistes venen a visitar, bueno, els hi fan allò. Però és només un temps, és molt curtet, ella va ser delegada, però bueno, poc temps, crec que 2 anys com a molt, i després acaba fent-se monja i fins al final de l'edat que es va, crec que, no me'n recordo així, però crec que fins als 80 llargs o quasi 90 anys, crec. I ara aquí hi ha algunes fotos que ara us ficaré. Aquí tinc una mica la seva història perquè no surt al primer llibre, perquè no la vam conèixer aquesta història, en el primer llibre aquest que us he ensenyat no surt, però en la investigació que vam obrir després, sí. És veritat que és de les poques infermeres que va obtenir el títol universitari d'infermera, és cert. La documentació que ho demostra. Si després havien fet cursos i tal, ella sí que va tenir una formació més específica al Clínic de Barcelona. I va tenir una bona... Crec que per això suposo que l'havien fet cap d'infermeres perquè tenia... I a més havia treballat justament quan ella acaba, al poc temps esclata la guerra i estava uns mesos treballant a diferents hospitals de campanya i de sang. I suposo que devia tenir experiència quan torna a Valls, perquè havien dit aquesta persona ha estat ja en hospitals militars, que vingui aquí i faci una funció aquí. I després de que acaba d'estudiar,
arriba, torna a baix i aquí exerceix d'infermera a l'hospital durant tota la guerra, com a cap d'infermeres, i un temps també quan entren les tropes franquistes, uns mesos, fins que l'hospital se tanca. I llavors ella ja després fa una altra cosa. Va cap a la secció de la falange grec que just després, o els mesos després de tancar ja l'hospital, descany definitivament. Hi ha algunes fotos que jo he ficat, estava buscant l'edat, però bueno, ara la trobarem. Algunes de les que em va passar, n'hi ha un munt, de les que em va... Això és estudiant ella amb els companys al clínic de Barcelona. Una foto tots vestits, bueno, infermeres, metges, que estan aquí, estan com al pati. I aquesta hi ha també aquestes dos d'aquí, són aquí fent com a pràctiques, tenen com una vestimenta així típica quan han d'operar, quan han de... Allí també al clínic, amb uns altres companys. Aquí és a Barcelona, és un hospital, no vaig descobrir exactament per l'edifici, no vaig saber exacte on era, però posa Hospital de Sang de les Milícies Antifeixistes a Barcelona. Vull dir que ella ja havia treballat o tenia experiència en la cura de ferits, els primers ferits i malalts que arriben de la guerra, de les primeres zones del front de guerra. És ella. I l'última, que he ficat així una mica, que és ja quan és monja, la seva època, que és monja del Cotolengo, està crec que és un acte d'inauguració a Madrid, si no m'equivoco, que anaven amb autoritats d'allí, surten inaugurant aquell, crec que era un parc, si no m'equivoco malament, fins que ella al final, bueno, aquí ho tinc, ella va formar part va ser cap d'infermeres fins al final de la guerra. A l'acabar la guerra entra a formar part de l'organigrama franquista delegada de la secció femenina de la FET i de les Llons. Diu, d'aquesta nova etapa s'ha conservat un diari d'un creuer que realitzà com a delegada a bord del vaixell Ciutat de Alicante. Durant la travessia descriu amb exactitud les rutines diàries dels llocs que van visitar, Cádiz, Santiago de Compostela, Portugal, Astúries, etc. Formà part de la secció femenina fins l'any 1943, quan decidí fer-se monja del Cotolengo del Pare Alegre de Barcelona. I en aquesta darrera etapa també es dedicà a viatjar, fundant altres congregacions i a partir i fent diferents obres de caritat. Si no ho tinc mal entès, va morir el 18 d'octubre del 2014 quan tenia 98 anys. I és una mica, són totes les fotos que he pogut rescatar i figures, no són, tot i que no he pogut parlar d'altres, no són les úniques, n'hi ha més, el que sí que és veritat que testimonis visuals han quedat molt pocs, perquè no és com ara, que ara pots fer fotografies de tot arreu, amb un mòbil, en el seu moment era més complicat fer fotos i tindre tantes fotos. El que sí, volia aprofitar que la xerrada una mica era, per això, per reivindicar el paper de totes les infermeres, independentment de les que jo hagi pogut ficar fotos aquí, d'altres, de totes les que van treballar o col·laborar d'alguna manera en el funcionament de l'hospital. Perquè l'Hospital de Sant Llevats i d'Infecciosos va ser un hospital, no he ficat tampoc, que ara em ve a la memòria, va ser un hospital força important, té diverses etapes, que no en parlaré perquè això ja està ben explicat al llibre, té diverses etapes, comença depenent de la Generalitat i quan abans de la batalla de l'Ebre passa a mans de l'exèrcit republicà, o sigui, hi ha com una... passa, diguem, a jurisdicció de l'estat republicà, i és quan munten una altra secció que és l'Hospital d'Infecciosos. Obren una altra secció perquè tenen gent especialitzada en malalties víriques o infeccioses. I munten allí i allí comencen a tractar els malalts, però de tota la demarcació de Tarragona i d'una gran part de Tarragona i de l'Aragó i de Barcelona.
venen i són tractats aquí. Perquè hem trobat fitxes de soldats que moren de diversos llocs, inclús de les brigades internacionals, que tampoc els he ficat aquí, però hi van haver dues coses importants que s'ha de tenir en compte. Infermeres internacionals treballant en Valls, de les brigades internacionals, que no les he ficat. Una és la Federica Martin, que és la més coneguda, que té un arxiu a Nova York. Jo vaig trobar, a través de diversos contactes, vam trobar un correu de la Biblioteca de Nova York, té un arxiu que és l'arxiu de les brigades internacionals. Hi ha una secció que és de la Federica Martin, que és totes les cartes que ella va escriure durant la Guerra Civil. Gent d'estrangers que van vindre a col·laborar a Catalunya, i persones de l'estat espanyol, a col·laborar ajudant en la Guerra Civil. I vaig descobrir que en algunes de les cartes la Federica Martin menciona Valls, que pas que ho escriu amb una L. En lloc de Valls, amb dos, ho escriu amb una, Valls. Jo vaig dir, és o no és el lloc? Crec que sí. Vam començar a investigar una mica més i vam veure que sí, que hi havia dades que coincidien. I vam poder també descobrir que un munt d'infermeres, angleses, americanes, crec que també belgues, van estar aquí treballant a l'Hospital d'Infecciosos. Van estar col·laborant durant un temps. Sobretot, van estar col·laborant durant la batalla de l'Ebre, que és la més, en volum de persones, i la més cruenta, on hi ha més ferits, mora més gent. Arriba una unitat de les brigades internacionals aquí baix, estan aquí un temps. No sé si estan més, no puc dir amb seguretat, però crec que van estar entre un mes i mig i 2 mesos. També eren especialistes en les transfusions de sang. Portaven uns petits armàtics i uns camions que feien transfusió de sang a tots els ferits que arribaven. No les he ficat tampoc perquè fotos originàries d'elles no n'he trobat. Hi ha fotos d'elles publicades a les revistes, però d'aquí, de quan van estar en Valls, no. Però sí que és cert que també hi van ser. Elles i moltes refugiades i voluntaris que també van passar per aquí, van treballar un temps i després van anar a viure en un altre lloc. I s'ha perdut la pista també. O sigui, no sabem on són. I una mica és el recull que jo he fet. I per mi recordar-les una mica ha estat això, han estat totes les dones que van treballar o col·laborar als Hospitals de Sant. Sense elles tampoc hauria funcionat. I he ficat un enllaç que no sé si l'heu vist, perquè m'ho va enviar la Pilar, que és de l'acte commemoratiu que es va fer aquí a l'escola de la Gandera, no? Aquí, pel tema de la pedra aquesta que es va inaugurar en commemoració d'això, l'Hospital de Sant. És curiós, no? Jo estic molt content perquè sempre dic una cosa. Quan tu fas un treball d'història o de recerca, tu el que vols és que tingui una utilitat, no que quedi en una estanteria o al batall, sinó que pugui servir d'alguna manera, o que la gent pugui trobar coses que no en sabia, d'algun familiar o algú, i pugui servir allò per rescatar la memòria que dic jo de les persones. Perquè els fets són importants. La Guerra Civil és veritat que va ser molt important. Les guerres, vale, sí, tenen la seva importància, però el que realment és important són les persones. Moltes vegades ens oblidem. Les persones mouen el món. O sigui, mouen tot. O sigui, mouen la sanitat, mouen l'educació, mouen altres coses. Són les persones. Tothom parla de la Guerra Civil, però i molta gent no parla de totes les persones que van ajudar d'alguna manera. És curiós perquè a mi sempre en les entrevistes sempre es repetia la mateixa paraula: solidaritat. Una mica el que està passant amb Ucrània ara, que la gent què fa? En què puc ajudar? Amb això ho faig. Solidaritat es diu. És que quan hi ha un moment complicat, doncs la gent participa d'una manera o d'una altra. I la gent que va participar a la Guerra Civil d'aquí, trobo que va ser increïble perquè
dones que potser no tenien ningú tipus de formació se van posar a ajudar perquè se necessitava gent per curar malalts, per transfusions de sang, de tot, per transportar, per moure's, per donar-los medicines, es necessitava gent. I moltes de les dones que hi havia, inclús dones que havien vingut d'altres zones de l'estat perquè havien buscat refugi aquí a Valls o havien arribat aquí, també es van oferir voluntàries i també van formar part. O sigui, això per mi al final ha estat la part més important. Disculpeu si no he parlat d'algú més, perquè sempre hi ha molta gent, però jo recomano que si algú no s'ha llegit el llibre, suposo que aquí a les biblioteques aquí ho poden consultar, i allí sí que surten tots els llistats específics de totes les persones que van col·laborar o que van treballar. Inclús al final vam afegir també un registre de totes les persones o dels soldats que hi van morir i d'algunes persones que eren soldats, que eren personal sanitari. També moren aquí i queden registrats en el cementiri de Valls o en les fitxes del cementiri, perquè van morir aquí. Inclús és curiós, que això és el que us parlava de les brigades internacionals d'abans. Va morir un brigadista que la neta va descobrir a partir d'un historiador de Castelló. L'historiador de Castelló era un home que estudiava les brigades internacionals, va descobrir aquest article, es va posar en contacte amb nosaltres, no sé com, amb algú, i la neta d'aquest brigadista que havia mort a Valls, Oluf Milde, em sembla que és ella, va vindre des de, crec que són noruecs, van vindre des de Noruega a Valls, al cementiri, aquest senyor està enterrat aquí al cementiri de Valls. I va ser un dels soldats que va morir aquí i va vindre la neta expressament gràcies, per això dic gràcies al treball que van fer, van descobrir les fitxes del cementiri que està enterrat aquest senyor, un brigadista internacional. I a partir d'allí ho van localitzar. Per això jo dic que els treballs serveixen per això, perquè les persones puguin... La neta no tenia ni idea, sabia que havia mort per aquí, però no sabia exactament. I això és curiós. Fins que un no troba un espai físic, no tanques el no, el que dic jo. Necessites un lloc. Perquè quan te diuen, sí, ha mort, està en una fossa comuna o està en una trinxera a l'Ebre, però no sabem exacte. La gent pot anar allí i dir, sí, però si tu saps el lloc o la ciutat, ja tens un lloc per anar. Saps que està allí. I això, bueno, i una mica, això és el que hem de fer els historiadors, intentar ajudar d'alguna manera, amb les nostres publicacions, que no quedi agafant pols amb una estanteria. I amb això jo crec que tampoc voldria enrotllar-me gaire, que no són hores tampoc per enrotllar-se gaire. Si algú vol preguntar alguna cosa o vol fer algun comentari, perfecte, jo estic obert. El meu pare era, nosaltres som de Barcelona, portava una ambulància. L'hospital de Bassa, l'hospital, el primer que es digui, no sé on està ubicat. Sí, està, com es diu l'institut aquí a l'Ull? Exacte. La meva mare servia del menjador. O sigui, que... Vale. Clar, és que... Després miraré el nom, si són, no? Vale, sí. Clar, és que és veritat que aquí jo, perquè ara parlem de les infermeres només, però és veritat que hi havia personal de tot, de cuina, de neteja, de tot. Clar, i treballaven per a l'hospital. Conductors d'ambulància, etc. Cert. Com se deia, mare? Maria Font del Fred. No he vist. No ho sé, és que surt tanta gent després. Les botes són les pedres, Sí, però van sortir. També deia que també hi havia estat. També deia. Com es diu, la teva mare? Maria Sanz. És possible. Tenia un llistat bastant llarg. No sé si el cementiri... Sí, no sé si el cementiri es va col·locar una... Bueno, no. Sé que hi ha la placa aquella, però no sé si es va ficar alguna cosa. Els noms Els no. noms no. Hi ha una escultura, com Rufino Mesa, però no... Vale. Els noms no hi són. Clar.
Clar, és que a vegades és difícil, si no t'ho diu ningú, ho has de descobrir o que algú t'ho digui o per algun document. Clar, si no és complicat. I si documents no n'hi ha, I si documents no n'hi ha, quan ho han dit, clar. És la part de la investigació, no? És? És la part quan fem investigació que sempre queden aquests buits, no? De la memòria oral que es mor, els documents que no hi són tots o que falta documentació, i en això consisteix la recerca, també en ampliar, no? Exacte, vas una mica sempre, però bueno, és una mica el que, bueno, això sempre surt alguna cosa. Fas una xerrada i sempre surt algú més. Algú no, dius, mira, que no ho sabia, doncs mira, un altre tenim. I és una cosa que no s'acaba mai, no? Que sembla que s'allargui i ja està. Per això hem de recuperar, intentar recuperar la memòria oral de la gent més gran, perquè quan ja no hi sigui, aquesta generació acabi, s'acabó. O sigui, ja no tindrem amb qui preguntar. El llibre encara es pot comprar o se n'acaba? No, comprar el podeu trobar en PDF. Tots els quaderns de la nit estan online. Sí, crec que és veritat, hi ha un cercador, no?, que pots trobar-ho. A l'Institut d'Estudis Valleca estan tots en PDF, només per saber quin número és. Crec que és el 51. Si es poden comprar. És el 51, maig del 2017. Si físicament el voleu, es pot comprar. Tenia abans. A l'Institut d'Estudis Valleca. I és el número 66, em sembla. Bueno, Tens a la portada. jo tinc el 51, que passa que van fer un fascicle i després ho van ampliar amb altres articles. Bueno, jo aquí el tinc com el 51. T'apuntes al 51 i ja està. Has de buscar, si poses l'any 2007, es va publicar el 2007, allí te sortirà, perquè no crec que n'hi hagi molts. No, l'infermeres no. I crec que és l'únic, em sembla. Escolta, dels hospitals, un és la Candela i l'altre el que és ara el Claret. Sí. Sí, perquè el principal o el primer és el de Claret. Era, diguem, era l'hospital militar. Arribaven els ferits, es feia un triatge, superaven, bueno, igual que ara, quan eren als hospitals. I hi havia personal, al principi, personal català, mèdic, treballant allà, al principi. Però clar, quan abans de la guerra va avançar, hi van haver canvis. Primer que se van introduir l'exèrcit i la sanitat se militaritza. O sigui, passa a dependre de l'exèrcit. I llavors l'exèrcit sabeu que col·loca els seus metges, els seus no sé què, i en aquell moment va tenir com una transformació l'Hospital de Sant Llevats. Comença allí, a Claret, després se va ampliant amb seccions, per exemple, de l'escola, amb infecciosos, i crec que, no sé si van col·locar alguna cosa més, però queda difuminat, no queda del tot especificat. I va passant gent també, i van canviant de gent. No són sempre els mateixos. Van començar uns, però acaba la guerra i hi ha uns altres. I els brigadistes crec que arriben abans de la batalla de l'Ebre i estan durant la batalla de l'Ebre un temps. I després crec que tornen a marxar i és molt bé. Les brigades internacionals de personal sanitari tenien molta mobilitat. No es quedaven fixes en un lloc. Estaven un temps ajudant i anaven a un altre. Si feien falta a l'Aragó, anaven a l'Aragó. Si tots feien falta no sé on, anaven no sé on. Sí que és cert que personal sanitari fixe, n'hi va haver un, per exemple, de les infermeres va ser un personal voluntari i no voluntari fixe, que van estar tots els 2 anys que funciona l'hospital, tant un com l'altre. Elles sí que no se van moure tant, les infermeres, elles sí que van estar, va ser el personal que més es va quedar, o sigui que no hi havia tanta mobilitat. La Candela també estava identificat com a Hospital de Sant. Sí. No, és que estava escrit allà. Sí. És perquè... Fins a l'any 79 està escrit allà. És que l'Hospital de la Candela és conegut popularment com a infecciosa, però en els documents no surt com a hospital d'infecció, surt com a hospital militar o a vegades clínica militar número, perquè ficaven números. Un era l'hospital número 1 i per exemple aquest era el número 3 i van canviant els noms. Primer van ser l'hospital militar, després canvien a clínica militar,
que acaba sent el mateix. Però sí que és cert que jo, documents oficials com a hospital de ficiosos, no ho vaig trobar. Era el nom que jo va donar a la gent. O sigui, nom popular. Potser el José Luis ho explicarà més bé, te'n recordes que sempre com s'hi va treballar a la Candela, hi havia llocs que encara es conservaven a dintre cartells. Bueno, de l'escola han vingut avui l'actual director, els estudis i una altra professora, i jo vaig arribar allí a la Candela l'any 86 i me'n recordo que encara tenien la sala on apuntaven, o sigui l'antic despatx on tenien les fitxes dels soldats i dels ferits. Després hi havia una banyera, a la sala que estava a la Dolors hi havia la banyera, i les classes encara tenien allí posats els rètols en vermell de què havia sigut cada una d'elles. O sigui que... I durant molts anys hi va haver una classe petita, aquella taula de marbre, que era on posaven els cadàvers. Fèiem classe d'allò. Sí, hi havia els ordinadors. Doncs amb el llibre de la Parso, no? Potser per això n'hi deien d'infecciosos, perquè hi havia una de les classes, ho explicava el Pere, que hi deia Instituto Venere. I llavors potser, com que tractaven ja específicament algunes infeccions, per això n'hi deien. No, si el 86 ho deia, és que aquella escola era l'escola dels pobres i no es pintaven. Va ser l'escola dels rojos, no? I per tant va estar bastant represaliada. Tota l'època dels 40 era l'època de la gent d'esquerres del poble, de les escoles. Els altres anaven a les escoles privades, catòliques, religioses. Després tenien allí dintre de l'escola una sèrie de professorat que ens l'havien portat d'altres poblacions, represaliat, i que nos los enviaven a l'escola amb un comissari més o menys polític per controlar què és el que feien aquella gent allí dintre. O sigui que havia sigut una escola de 2 línies i de sobte es va convertir en una escola petitona. O sigui, després ja, amb algun demogràfic, allò va ser grandiós, però... Crec que en el treball fotos de la Candela en van fer de dins. Crec que hi ha alguna zona que es van deixar fer fotos i surten. Però si els mestres els van decorar tots. Si els mestres de la República estaven decorant, se fora o els enviaven d'aquí, o enviaven d'altre, Bueno, crec que a les actes municipals hi ha un moment que hi ha tants morts, tants cadàvers que han de fer com un annex a prop i després traslladar-los a l'hospital, perquè és que no donaven a l'abast. O sigui, es moria tanta gent que no donava temps a portar-los cada dia i han de fer com un annex. Crec que en algun llibre d'actes ho diuen, a prop d'aquí bé. Quan encara no... Després de fer la remodelació, va vindre un senyor molt gran i ens va demanar per poder veure l'escola. I li vam dir que potser no la coneixeria perquè... I ell ens va dir que ell havia estat allí ingressat. I llavors el van pujar al que és la sala d'actes i diu, doncs mira, jo estava en una sala que s'entrava per 2 portes, i era la sala d'actes. I quan va pujar dalt va dir, doncs mira, jo estava allí. Veien les finestres i els posaven inclinats amb els peus aixecats perquè els hi baixés la sang al cap. Doncs tot era una mica d'això. És que sempre va recuperant històries d'aquestes. amb això que deia ella, que la seva mare, si està fitxada o no està fitxada, quan van posar la placa aquí al col·legi de la Candela hi ha un QR que es pot anar renovant. I llavors, clar, pots anar a afegir el que sigui. Bueno, sempre hi ha alguna persona que se t'escapa, sempre. No pots dir, o sigui, localitzar a tothom és impossible.
Perquè i més quan era una institució que era molt gran, l'hospital militar era molt gran, que veia molta gent. I sempre hi ha algú o gent que potser va estar no res i va marxar. Llavors, a vegades localitzar tothom és complicat. I si no queden documents, jo vaig anar als arxius de Salamanca i a els arxius militars a veure si trobava alguna cosa sobre Valls i no vaig trobar res. A mi em queda molt l'atenció perquè a Cambrils sí que ho tenen molt detallat, no? Fiquen el nom, cocinera, enfermera, o sigui, tenen tot com molt identificat. I aquí no parlàvem amb el Pilar, que és com sabem noms d'aquella manera, però no sabem exactament què feien, saps què per què? tenien. Perquè allí tenen la documentació, la van trobar. Sí. Van trobar la capsa amb tots els lligats o tot el que tinguin i ho van trobar i ho volen fer tot. Nosaltres no, nosaltres vam començar de zero. Zero vol dir és tot investigar. Quan tu trobes un document és molt fàcil, tu el reprodueixes perquè surten els noms, però si no tens res ho has de buscar. Sí. I no és per treure mèrit a Cambrils. No, però que dues poblacions tan properes que tenien la mateixa situació perquè 30 quilòmetres no són res, quina diferència? Jo crec, és una hipòtesi que en el seu moment vaig pensar, crec que quan recullen, quan han d'entrar els franquistes aquí i fan replegament, aquí hem de recollir que això ja està, hem de marxar. Crec que potser allí, si hi havia documentació, algú se la va importar, perquè un hospital genera molta documentació. Administrativa, un munt, de noms, de registres, i allò ho van buscar arxius militars, ho van buscar a Madrid, ho van buscar no sé on, i no ho van localitzar. Vés a saber on és. Igual van cremar, que s'han cremat. Exacte, potser en la recollida, que dic jo, quan marxàvem al dia, tot això, fora. Però bueno, això no ho sabrem. A no ser que algú descobreixi algun dia alguna cosa i surti. I surti a la llum. Hi ha llocs que sí que s'han conservat, perquè potser la persona que s'ho va emportar ho va guardar, i sí que ha localitzat. Zones de Barcelona, dels hospitals militars, a prop de Barcelona, sí. Però jo de Valls no ho vaig trobar i mira que vaig anar i escriure i vam estar més d'un any, vam estar fent la investigació. Però ara vull recordar que quan te van dir per fer la xerrada van dir, oh, jo soc un home. Però precisament l'article que vau fer tu i el Jordi, el Quaderns de Vilaniu, és el que deia la Coral, el patriarcat no té sexe. I està molt ben fet, que a mi sempre m'ha agradat i sempre l'he defensat, respecte d'altres, perquè teniu en compte tothom, perquè aquí haguéssiu pogut fer com van fer a Lleida. Jo, ma mare va treballar en l'Hospital de Lleida i vaig buscar les infermeres. Que no tenien fitxa d'infermeres no m'ho crec, però aquell estudi de Lleida només sortien els metges. Vosaltres haguéssiu pogut fer el mateix. El senyor Sarró, el Bielopolski, el metge Figueres, el metge dels Quantos, i ens quedàvem aquí. Nosaltres vam ficar tots, vam ficar la part de metges masculina o la que sigui, la part femenina de... El que passa és que a mi no m'agrada catalogar en masculí i femení, però bueno, és una cosa que ara vam ficar també la gent que va vindre de fora, inclús la gent que se va morir aquí. I vam fer les tres parts, perquè al final és el que dic jo, són persones, no són coses. L'hospital era una entitat i un edifici i una funció. Però no ens oblidem que les persones de dins feien funcionar. Tots. És igual, siguin metges, siguin enfermeros, siguin voluntaris. Tots. I això, quan se fa una recerca, ho has de tenir en compte. Que no pots fer és separar. Aquest sí, aquest no. I tots fent la seva feina, que la Teresa Forner, l'àvia de la Idoia, ella deia, diu, jo no era infermera. Diu, perquè era molt joveneta i a l'edat no ho podia ser. Però vetllava, a la nit vetllava els malalts. Aquesta senyora es va passar una cosa molt curiosa, que és la més fantàstica que m'ha passat a tota la vida a la recerca. Anant a explicar, van demanar a la residència, al camp, a veure si podia fer alguna xerrada per passar-s'ho bé, entretenir i oblidar coses o recordar a la gent gran. I vaig parlar de les infermeres i anaven dient noms i salta una i diu jo
Jo. I llavors, quan el debat, perquè això els encantava, no? A mi tots havien de xerrar, perquè clar, en saben d'aquestes coses. Diu, jo sí que recordo que hi havia les estrangeres. Diu, a la nit, quan vetllaven els malalts, diu, com les estrangeres a on? Diu, a l'hospital. I era ella, no? Que havia estat a l'hospital i de la Teresa, i arrel d'això van descobrir que encara vivia, no? Que era gran. Però era molt joveneta, que diu que no li deixaven fer res, només que anava allà i a llegir llibres, perquè diu que ella volia ser mestre. I li agradava molt llegir els malalts. Bueno, claro, suposo que las personas que o per edat o porque no tienen la formación adecuada, al final vean ver una cosa que es muy importante, que es lo que digo yo. Potser no cures, però acompanya. I això és molt important. I a vegades cura més acompanyant que curar. No? A vegades penses, i ves una situació, una persona que s'està morint en un lloc. Poseu-vos en la situació, ara sembla molt fàcil. Però és la situació que tu t'estàs present. Però nosaltres no ho podíem fer, perquè això s'havia de fer des d'un reconeixement de ciutat, que és el que l'altre dia vam poder fer allà a l'escola. I això posa una miqueta en lloc totes les coses, no? Perquè l'escola va deixar de ser escola per ser un hospital. Vull dir que això també marca molt a l'escola. A banda de tot això que ha dit el professor Lluís, de les coses que es havien mantingut i que les sabíem, però quedaven i no s'explicaven, no? I llavors això ha sigut tancar tot un cercle, també. Amb un reconeixement que... I a més, lligat amb això, també, a més del vostre quadern, també hi ha el llibre de l'escola, en què la Pilar Vives va ser coautora del Moixet, i allí ja es posa dins de la història de l'escola també la part de l'Hospital d'Infeccions. I allò ja és una referència també per posar aquest paper del centre dintre de la ciutat i el que va comportar també amb l'educació, amb el peron que hi va haver, a banda de posar negre sobre blanc amb tot el que va significar l'escola en aquell moment. Per davant, l'escola dels rojos, l'escola estigmatitzada i tot això. Per tant, gràcies. I l'acte va ser molt emotiu. Bueno, per això ens serveix tot això per les publicacions, que és una mica posar-ho que has dit tu, no? Tot al seu lloc i al final una mica recuperar tot i donar-li la importància a totes les persones i a tots els jocs que d'alguna manera o una altra van participar.